Ara ja no són només les famoses platges de Ponent, com Cala Turqueta o Cala Galdana. El problema amb els pàrquings s'ha traslladat fins a Sant Tomàs i Son Bou. Les platges del sud de Menorca no tenen aparcaments suficients per flux de gent que visita l'illa, sobretot durant el mes d'agost i quan bufa tramuntana. Els cotxes aparquen allà on poden i de vegades fins i tot enmig de la carretera. Les dificultats per estacionar causen un col·lapse que obliga alguns a marxar cap a una altra platja. És difícil, molt difícil. He hagut de fer la volta a tot el poble. Y estos días se nota, son unas semanas, las dos últimas semanas de agosto donde hay... Solemos venir pronto. Mucha gente, pero venimos pronto. Venimos somos pronto. Mayores, tenemos experiencia y venimos pronto. Tarda bastante tiempo en aparcar y sobre todo que no te queda muy claro si has aparcado bien o mal porque, bueno, pues lo tienes que dejar casi en cualquier sitio. Debería o permitir menos acceso de gente o sobre todo haber más plazas de parque. Això és el que diuen els usuaris, i els ajuntaments d'Es Migjorn Gran i de l'Alió en són conscients, però diuen que no hi ha una solució immediata. En el cas d'aquest aparcament, el de Sant Bou, els terrenys annexos són inundables, i a Sant Tomàs s'hauria de fer una requalificació dels terrenys per crear-hi noves zones d'aparcament que, a més, no serien a prop de la platja. Asseguren que es necessitarien un mínim de 3 anys per solucionar aquest problema. A més de la manca d'espai, els banyistes també es queixen de les condicions dels aparcaments, que són plens de clots i bonys, i demanen que es faci una millor distribució de l'espai per ordenar les places i dibuixar els carrils de circulació.